L'Alberto López Vargados és antropòleg i professor de la titular de la Universitat de Barcelona i és l'investigador principal d'aquest projecte de traficants que actualment està vigent, no, i que és un estudi que, bueno, que ara ens explicarà ells amb més detall, però ja insistim, és un estudi pioner a nivell d'estat espanyol, no, que aborda les col·leccions de diversos museus de Catalunya, un estudi de traçabilitat, però també amb una aposta, no, d'incidència i de diàleg també amb diversos resultats que s'aniran desenvolupant, ja s'estan desenvolupant durant aquest any, però també durant el curs que ve. No? I bueno, et cedeixo la paraula perquè ens expliquis amb més detall en què consisteix aquest projecte. Gràcies, El. Bueno, abans que res, bona tarda a tothom que hi sou aquí. Agrair moltíssim la vostra presència i molt particularment al Museu Etnològic i de Cultures del Món, representat aquí en primera línia pel seu director, per acollir un acte com aquest, que és la tercera edició i que no sigui l'última, per descomptat, perquè tots, d'una forma o altra, vull pensar que ens aprofitem tots plegats i tots plegades d'una reflexió com aquesta que estem encetant des d'un fa temps. La meva intervenció és força institucional, per dir d'aquesta manera, no? Correspon presentar un projecte que tenim la convicció de que veritablement és pioner, no sé si la certesa, però sí, si més no, diguem que el convenciment de que és pioner a l'estat espanyol, de que s'emmarca amb aquesta mena d'esperit del temps que es va obrir arran, diguem-ne, que el Black Lives Matter i tota aquesta reformulació dels llocs de memòria als espais públics i, en definitiva, també de les col·leccions i del llegat colonial a les antigues metròpoli. El projecte, òbviament, és fill d'aquest humus, d'aquest mateix background, s'alimenta d'ell, creix a partir d'ell, i pretén participar, pretén oferir a algun dels primers exemples de, si més no, reflexions al voltant de la reparació i de com es pot establir aquesta reparació a partir de les col·leccions d'una sèrie de museus públics de Catalunya que han estat seleccionats en funció una mica de la qualitat, la quantitat també de les col·leccions, de la importància que tenien en ells les col·leccions d'origen colonial, no sense, evidentment, debat, no sense controvèrsia, tant dintre del grup, dintre del projecte com fora del projecte, però aquesta és una mica la idea o l'esperit que volta, que sobrevola el projecte. No? En definitiva, hem obert des de fa un cert temps un conjunt de reflexions a nivell europeu al voltant de la reparació, de com s'ha de construir, com s'ha de fer efectiva aquesta reparació. Els museus són institucions centrals de la construcció de la memòria col·lectiva nacional i, per tant, són museus centrals en aquest procés de reparació. Fins ara, no crec que sigui gens acusarat dir que, en general, els museus europeus han estat poc sensibles a les memòries col·lectives de les minories presents a les metròpolis, sobretot aquelles que procedien de les colònies. La major part dels museus, no sé si tots, però la major part són conscients de que d'una forma o altra s'ha de reformular el discurs pel que fa a la presència d'aquestes minories a les exmetròpolis, i aquest projecte vol participar, vol una mica d'entrada oferir instruments tant a les pròpies comunitats com a les pròpies institucions museístiques per poder, si ho troben convenient, si ho troben escaient, elaborar, modificar, transformar el propi discurs que fins ara els museus tenen, molt particularment al voltant d'aquestes col·leccions a les que tot seguit faré referència, d'acord? Una mica per estalviar-me una part una mica més protocolària, que jo crec que no tindria massa sentit, prefereixo ser sintètic d'entrada, i quan presento el projecte normalment utilitzo aquesta petita trama argumental que ara exposo aquí perquè jo crec que és prou clara. El projecte té com a objectiu fonamental informar-se al voltant de la procedència, l'origen, procedència i les condicions d'arribada d'una sèrie de peces i o de col·leccions que actualment estan a una sèrie de museus públics de Catalunya. D'acord? Per tant, hi ha tota una dimensió inicial que és de recerca en el sentit més o menys convencional del terme i que s'integra dintre d'aquests estudis que ara estan molt de boga, estan molt en moda a tota Europa, que són els estudis de Provenance Research, que en realitat no fan altra cosa que reconèixer una tasca que els museus com a institucions haurien d'haver assumit i que de fet assumeixen en els seus principis i decàlegs fundacionals, que és el d'assumir una activitat de recerca sobre les seves pròpies col·leccions, però atenent a les retallades progressives que han patit els pressupostos de les institucions museístiques els darrers, no sé si em quedo curt, 25-30 anys,
els propis museus tenen cada cop més dificultats per tirar endavant, de motu propi, a partir del seu propi personal, aquestes recerques. I, en certa mesura, diguem que aquest projecte el que fa és assumir com una evidència, constatar que aquesta recerca és en part externalitzada. Som agents d'aquesta externalització perquè estem desplegant una recerca que, en un sentit purament abstracte, el propi museu hauria estat dotat per assumir-ne pel seu compte. La realitat és que no és així, que els museus, suposo que hi haurà alguna excepció al context europeu, però deuen ser això, excepcions, no són capaços pel seu propi pressupost per assumir-ne aquesta dimensió que és central al propi principi pedagògic, didàctic, de difusió de la informació de les col·leccions, i aquesta és, podem jutjar si això és bo o dolent, és delegada, transferida, si volem dir així, a, en aquest cas, un col·lectiu que està format fonamentalment per professors i investigadors de la universitat, de diverses universitats, la major part catalanes, en algun cas també de la UNED, com és el cas de la CEL, que forma part del projecte, per descomptat. I l'objectiu, per tant, és, bàsicament, fer provenance research, estudis de procedència sobre aquestes col·leccions, elaborar, diguem-ne, que recollir tota aquesta informació, sistematitzar-la, i llavors el primer pas a la difusió és posar a l'abast aquesta informació, posar a l'abast de tres actors diferents, amb l'esperança de que un cop rebin aquesta informació, els tres actors, d'una forma o altra, es coordinin i es posin d'acord entre ells, acord que, òbviament, ni ens pertoca controlar, ni vetllar sobre ell, ni garantir-lo, perquè, en definitiva, són prou grandets els tres actors per arribar als acords que considerin convenients. Aquests tres actors són, d'una banda, òbviament, les pròpies institucions museístiques, que són, fins ara també ho hem de dir, inicialment quan van plantejar-nos el projecte, pel que segurament era un prejudici, no cal negar-ho, teníem la sospita de que hi trobaríem dificultats en els propis museus, és a dir, de que això, la idea de que venen de fora a obrir els forats, les caixes i les capses que nosaltres no hem obert, que hi hauria una certa resistència, resistència, no sé si passiva o activa, a una iniciativa com la nostra. I la veritat és que el que he de dir és que, amb molt poques excepcions, no ha estat així. En general, la rebuda ha estat extremadament cordial, jo diria que força còmoda per nosaltres, perquè el que hem trobat en la major part dels casos és, efectivament, de l'altra banda, de la banda de l'institució, la constatació de que això més tard o més d'hora s'havia de fer, no? I de que si s'ha de fer ara, doncs benvingut sigui que es faci ara. D'acord? Per tant, sí, partíem d'aquesta mena de reticència inicial, de veure a veure què ens trobem, a veure quantes dificultats ens trobem. Jo crec que aquestes alçades podem dir que hem trobat menys dificultats de les que pensàvem que trobaríem. Per tant, un primer actor central, òbviament, a la institució dipositària d'aquestes col·leccions. Un segon actor, certament com a mínim igual d'important, que són totes aquelles institucions, aquells organismes públics de les excolònies, que d'una forma o altra vetllen, tenen cura o tenen responsabilitat sobre el patrimoni, tant al seu propi país com el patrimoni que pugui ser objecte d'adquisicions, espolis, el que vulguem, i que roman a l'exterior del que és l'antiga colònia. Per tant, diguem-ne que hem d'informar a la Direcció General de Patrimoni o equivalents, fonamentalment de tres de les colònies que són centrals en el projecte, són Barroc, Filipines i Guinea Equatorial. Una part d'aquests contactes ja s'han fet, una part estan per fer, estem al primer any d'un projecte que dura 3 anys, per tant, el que puc fer és no només un work in progress, sinó descriure un projecte que està, no sé si a les Beceroles, però que està a la seva primeríssima fase, d'acord? I per tant, que encara no pot assolir resultats ni tan sols provisionals a aquestes alçades, d'acord? Per tant, un primer actor, la pròpia institució museística, un segon actor, hòstia, que a l'antiga colònia sàpiguen que, puc posar un exemple, que el Ministeri de Cultura de Filipines sàpiga que a Catalunya hi ha dues col·leccions filipines força significatives, força importants, que rauen a una, és justament aquest museu on ens trobem ara mateix, i l'altre, el Museu Víctor Balaguer de Vilanova de la Geltrú, ens hi sembla que és important que ho sàpiguen, perquè tenim el convenciment de que no estan informades, o si més no ho estan de manera general, sobre l'envergadura, l'abast, la possible qualitat i les condicions que van permetre l'arribada d'aquestes col·leccions a aquests museus dels que estem parlant. D'acord? Per tant, aquest segon actor que ens sembla fonamental, i un tercer actor que en aquests estudis de provenance research i sobretot en els programes de reparació i de restitució és un actor que sempre fluctua, que és un actor que s'interpel·la sistemàticament però amb el que s'hi compta molt poc, i una mica la clau de volta d'aquests projectes és comptar amb ells, que és bàsicament les comunitats diaspòriques, les anomenem en el projecte. És a dir, d'aquelles comunitats que procedents de l'antiga colònia,
viuen aquí, són ciutadans i ciutadanes del nostre país, una part d'ells en condicions legals, l'altra, malauradament, encara no, però tots desitgem que canviï, d'acord? Que tenen, òbviament, quelcom a dir, que moltes vegades són molt poc coneixedores d'aquestes col·leccions, també estan molt poc informades sobre aquestes col·leccions, i que d'una forma o altra, que, un detall més, que moltes vegades són un element mobilitzador dels processos de reparació absolutament central, però que després, un cop s'enceta el procés de reparació, com moltes vegades aquests acords de reparació són bilaterals, acords entre estats, i algun cas europeu que és molt interessant, són actors que són incòmodes, que és difícil, en aquests acords de reparació és difícil saber què es fa amb ells, no? I acaben, no sé si amb voluntat o sense voluntat per part de la resta dels actors, però acaben sent una mica marginats d'aquests processos de reparació i de restitució, no? Per tant, tres actors, la nostra voluntat, el nostre desig és aconseguir que en aquest cop, si més no, ja veurem si aconseguim, que no se sentin marginats aquests actors que ens hi semblen centrals, d'acord? Per tant, el projecte aplega una informació, la sistematitza, a més amb aquesta informació pretén fer una sèrie d'activitats, de difusió, de transparència, hi ha una exposició plantejada, hi ha un catàleg raonat, hi ha una bienal, el projecte incorpora una sèrie de productes que li donen sentit i que li donen contingut, però la clau, l'esperit, la voluntat política en la que s'emmarca és bàsicament aquesta. Som investigadors, la major part de nosaltres tenim experiència treballant, si no directament amb aquestes col·leccions, treballant sobre les cultures que foren objecte de colònia per part de, en aquest cas, l'estat espanyol. Tenim amb l'equip especialistes en Guinea i el Marroc, i menys en Filipines, però jo crec que a aquestes alçades ja comencem a dir que dintre l'equip hi ha dos o tres persones que ja tenen una certa especialització en les col·leccions filipines, això és producte de la pròpia recerca, de la pròpia investigació, d'acord? Apleguem tota aquesta informació i la posem a l'abast dels actors amb l'esperança que es posin d'una forma o altra d'acord, d'acord? Per tant, vetllar pel seguiment que tot això pugui tenir més endavant, més enllà del projecte, no ens pertoca, però sí oferir tot allò que està al nostre abast perquè els diversos actors es puguin posar d'acord entre ells. D'acord? Si jo puc fer alguna mena de resum, alguna mena de síntesi d'aquest projecte, jo crec que més o menys, si més no, a mi m'ho sembla, he estat prou clar. Llavors, quines són les excolònies, quins són els objectius, no? Quins són aquells països dels que parlem, que formen part d'aquest projecte, en definitiva, i d'on provenen les col·leccions que són objecte de la nostra investigació. D'una banda, tres colònies, ja les he esmentat, però les torno a repetir, dues d'elles vinculades al continent africà, no per casualitat, la major part dels membres del projecte trafricans, el nom, aquesta mena de joc de paraules potser no m'ha reeixit, però què li farem, té que veure amb Àfrica, atorga una gran importància a l'Àfrica, d'acord? Perquè la major part dels investigadors provinem dels contextos d'estudis africans a la universitat, antropologia o història, la pràctica totalitat dels investigadors, són Guinea Equatorial, l'antiga Guinea Espanyola, i el Marroc, la zona nord del protectorat, la que va ser objecte d'una colonització més intensa, perquè la zona sud, el que es coneix com la regió de Tarfaya, en realitat la colonització espanyola es va fer més des del Sàhara, des de la colònia del Sàhara, que no pas des de Tetuán. Per tant, si parlem de la colònia espanyola al Marroc, parlem bàsicament del protectorat del Rif, el que s'anomena a vegades el protectorat del Rif, d'acord, que fou colònia fins a l'any 56. I vam afegir Filipines en aquest context. En aquest projecte, quan dissenyàvem el projecte, vam estar discutint sobre si Filipines havia de formar part o no havia de formar part del projecte. Primer, tenir en compte, per un pur sentit d'una certa humilitat intel·lectual, que no teníem cap filipinòleg, es pot dir? Filipinista? Filipinòleg? No sé com es diu, en realitat, d'acord? No en teníem cap al projecte i dèiem, bueno, de fet, estem com entrant en un territori que no només és en gran mesura verge al país, sinó que en el que no tenim una coneixença prèvia que ens avali o que ens habiliti per fer aquesta recerca. Però justament el fet de que Filipina fos, en certa mesura, la gran oblidada del projecte colonial espanyol, i jo crec que es pot qualificar així, no? Bueno, les Marianes encara més, però diguem-ne que la colònia, la presència colonial espanyola al sud-est asiàtic, al Pacífic, si volem dir així millor, diguem-ne fos la gran oblidada, i el fet que hi hagués col·leccions filipines, que ja teníem, sobre les quals ja teníem coneixement previ, importants a Catalunya, es va fer semblar, vam arribar a la conclusió de que veritablement incorporar Filipines era una bona cosa. No vam incorporar el context americà en el projecte, us ho diré molt clarament,
per dues raons que potser em podreu corregir. La primera, perquè no teníem cap americanista en el projecte i ens hi semblava... Filipines és un territori poc conegut, era fàcil fotre la pota i passar relativament desapercebut. Clar, si fotes la pota fent una recerca sobre Amèrica Llatina és més difícil passar desapercebut. I van dir, escolta, Zapatero, tus zapatos, els americanistes que facin el que creguin que han de fer. I també perquè, i aquesta és la qüestió que potser és més discutible, perquè ens sembla que les col·leccions provinents de l'Amèrica precolombina i colombina i postcolombina a Barcelona i a Catalunya en particular no són comparativament a Madrid, per parlar d'un altre focus museístic important a l'Estat, no són tan importants. Ens semblava que si hem de treballar sobre fons americans, Madrid és un destí molt més assenyat, molt més interessant, molt més lògic que no pas Barcelona. D'acord? Potser estem equivocats, però hi ha força gent aquí que està ben autoritzada per parlar sobre la qüestió i potser després vol emetre la seva opinió al voltant d'aquesta qüestió. Llavors vam incorporar les dues colònies africanes més conegudes, Sàhara, la vam deixar al marge. La van deixar al marge, com sempre, van deixar al marge del Sàhara, perquè el Sàhara és un afer obert, no tancat, sense resoldre, i on qualsevol iniciativa científica, i en tinc molta experiència perquè he treballat molts anys sobre la qüestió sahariana, immediatament és passada pel tamís polític, immediatament és interpretada, traslladada al camp polític, i per tant esdevé una mena d'atzucac irresoluble. D'acord? Per tant, vam eliminar el Sàhara. També és veritat perquè les col·leccions comparativament qualitativa però quantitativament no són molt importants, però alhora perquè entrar en el vesper, no, en l'avispero sahariano, era una qüestió d'una envergadura política, d'un abast polític que es sobrepassava absolutament i que no estava justificat en aquest context. D'acord? Filipines sí, i vam incorporar dues realitats que no formen part del passat colonial espanyol, també les vam discutir, una és Senegal, més concretament. És obvi que Senegal no fou colònia espanyola en cap moment, òbviament va ser una colònia francesa, però el fet que hi hagués algunes col·leccions senegaleses, potser no extremadament importants, però algunes col·leccions d'origen senegalès relativament importants als museus públics catalans, i un fet capdalt, que la comunitat senegambiana a Catalunya fos una comunitat molt antiga, molt consolidada i molt important, tant qualitativa com quantitativament, ens va semblar que feia raonable incorporar les col·leccions senegaleses. Sempre el que estem fent és intentaven fer un joc entre la qualitat que nosaltres érem capaços de determinar de les col·leccions i la importància dels nostres interlocutors. Amb la comunitat senegambiana era obvi que podien tenir interlocutors i interlocutores importants i, per tant, malgrat que no fos una colònia espanyola, van creure necessari incorporar. Perquè, en definitiva, el que volíem era incorporar la comunitat senegalesa al projecte reformular els discursos dels museus, en definitiva. Val? I Nigèria. I Nigèria la vam incorporar no per la quantitat de peces, sí per la qualitat, certament, diguem-ne, perquè algunes de les peces d'origen nigerià es compten entre les peces més valuoses al mercat de l'art internacional, etc., sinó perquè parlant molt particularment dels bronzos de Benin, hi ha un gran projecte vinculat al Digital Benin, un projecte de restitució, segurament del conjunt de processos de restitució material que estan tenint lloc a Europa, el que està més avançat és el que és en referència al relatiu als bronzos de Benin. Això està passant a través d'un projecte dirigit des de la Universitat d'Hamburg, a Alemanya, però que està interpel·lant a multitud de museus europeus, Gran Bretanya, França, Alemanya, Holanda, a tot arreu, i aquest museu també, en particular, el Museu Etnològic i de Cultures del Món de Barcelona, en disposa de, crec que són dues peces, si no recordo malament, vinculades al tresor de Benin que fou expoliat per l'expedició punitiva britànica del 1895, si no recordo malament, la data, i com és un procés obert, molt visible a nivell internacional, ens va semblar que incorporar, per modesta que fos la petjada d'aquest tresor al context català, incorporar el cas de Benin per fer un seguiment de com es fan les coses aquí en el gran projecte de restitució que està en marxa actualment, ens semblava també, diguem-ne, que assenyant. Per tant, les colònies hi estan, ara parlo dels museus, d'acord? Perquè són també, bueno, són actors centrals en aquest projecte. En primer lloc, no estic seguint el PowerPoint, és millor. Al final, presteu atenció al PowerPoint i no me la presteu a mi, que és del que es tracta. Quantes diapositives que m'ho ha passat? No, ni les penso passar, perquè no cal.
D'acord? Del que es tracta, en definitiva, és que sentiu el que dic i no que desviem l'atenció pel PowerPoint, que Alba li demano disculpes perquè és qui va fer el PowerPoint, en tot cas. En primer lloc, aquest propi museu que ens allotja avui, que, amb el que portem treballant anys, no és d'ara, d'acord? Un dels antecedents d'aquest projecte són, un, perquè hi ha diversos, són, òbviament, les exposicions que vam fer, que van tenir l'oportunitat i el privilegi de comissariar en aquest propi museu, en aquesta sala que està aquí al costat, que van ser primer Icund i després Ifni, la mili dels catalans a l'Àfrica. Totes dues estan en el rerefons d'aquest projecte, sense cap mena de dubtes. Hi ha d'altres coses, Gustau Nerín, que és un dels més afamats guineístes del país i que forma part també del projecte, va fer també al Memorial Democràtic una exposició de Guinea, que també és una referència obligatòria, és a dir, en realitat, el background, l'humus, el rerefons és força ampli, però portem anys treballant i en aquest sentit hi havia poc que explicar al Museu Etnològic i de Cultures del Món que no sapigués ja prèviament, en definitiva, perquè ja estava assabentat i ja estava informat i fins i tot comptàvem, no sé si amb una certa complicitat, jo vull pensar que sí, que hi havia una certa complicitat institucional amb les finalitats que persegueix aquest projecte, d'acord? A Barcelona també vam aconseguir comptar amb la col·laboració del Museu de Ciències Naturals, el Museu Blau, l'antic Museu de Zoologia, que clar, que és un desafiament. Estem parlant d'un equip format per antropòlegs i per historiadors que en sa vida, en la nostra vida, hem treballat amb espècimens. La primera cosa que ens van corregir, una primera reunió que vam tenir amb l'equip en ple del Museu de Ciències Naturals, era que deixessin de parlar de peces. Ells no en parlen de peces, ells parlen d'espècimens, d'acord? Llavors, no és només, diguem-ne, que l'obligació, tenim aquí l'Aira Memba, que és la que s'encarrega de la recerca al Museu de Ciències Naturals, la primera operació intel·lectual que vam haver de fer a apropar-nos a aquestes col·leccions és prendre distàncies del llenguatge que estem acostumats a utilitzar i adoptar, si més no, efectes de la relació de la interlocució amb la pròpia institució, un llenguatge diferent. Un llenguatge diferent que està en directa relació amb el tipus de col·lecció. Quan parlem de les col·leccions etnològiques convencionals, parlem de col·leccions que es compten per, a nivell català, es compten per centenars i ocasionalment per milers, ocasionalment per miler en singular. D'acord? No recordo del conjunt de les col·leccions etnològiques que estem estudiant que cap d'elles superi el miler i pico de peces. D'acord? En canvi, quan parlem de col·leccions d'espècimens del Museu de Ciències Naturals, mínim és començar a parlar de milers en plural. Mínim, parlem de col·leccions de milers, de desenes de milers d'espècimens. Imagineu papallones, insectes, coleòpters, dípters. No sabia que això l'he anat aprenent, no tenia, ho vaig estudiar a la secundària i havia oblidat tot aquest llenguatge. L'he hagut de recuperar també. Dit d'una altra manera, tant el tipus de col·lecció com el volum de les col·leccions desafiava el que estem acostumats a treballar. I aquest ha estat un desafiament lògic, que ens ha obligat a practicar metodologies d'aproximació a les col·leccions diferents a les que apliquem sobre les col·leccions etnològiques i després, si hi ha voluntat o interès, podem parlar d'aquestes diferències en l'approach que hem fet, d'acord? A Barcelona, aquests dos museus, més la col·lecció del Fons Sabater Pi. Fons Sabater Pi és una col·lecció, la col·lecció particular del doctor Jordi Sabater Pi, que està allotjada al CRAI de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona, per tant és una col·lecció universitària, una col·lecció que aplega l'arxiu personal d'en Sabater Pi, un arxiu molt interessant a nivell de correspondència i de manuscrits del propi doctor Sabater Pi, i una petita col·lecció d'objectes que s'integra força harmònicament amb la pròpia col·lecció de la qual disposa el Museu Etnològic o la que disposa la resta de museus que tenen peces o bé donades o bé adquirides a través de l'acció a Guinea del doctor Sabater Pi, d'Icunde, a través del centre Icunde, com és, per exemple, el Museu d'Igualada, que en disposa també de peces d'aquesta fruit, en aquest cas d'una donació. Per tant, aquests tres, i després una sèrie de museus fora de l'àrea metropolitana de Barcelona. En primer lloc, el Museu d'Arder de Banyoles, museu molt particular, vinculat a l'activitat científica i de taxidermista d'Arder, una activitat antiga, llunyana, diguem-ne, que remunta a l'últim terç del segle XIX,
i que és traslladada per raons biogràfiques que no venen al cas a Banyoles de manera, en certa mesura, aleatòria, el 1916, que és quan s'obre el Museu d'Arder, i una col·lecció, això, aquesta és una constant que trobem, hi ha una diferència molt important entre el volum arxivístic que disposen les institucions museístiques a Barcelona i les que disposen els museus locals, museus de més petita envergadura, no? I és que, i el d'Arder és paradigmàtic al respecte, són museus que manquen en gran mesura d'informació al voltant de les seves pròpies col·leccions, o que tenen una informació molt minsa o directament manquen de tota informació sobre aquestes col·leccions. I en d'Arder és un bon exemple per les pròpies circumstàncies, la pròpia configuració de la col·lecció vinculada a l'activitat comercial, científica, però també comercial d'en d'Arder, del taxidermista, se'n disposa de molt, propi museu reconeix de manera molt franca i molt directa, que en disposa de poquíssima informació sobre aquesta col·lecció, llavors és extremadament difícil arribar-hi a assolir una informació mínimament veraç, mínimament convincent sobre de provenant research, no? Sobre les circumstàncies que van fer que tots aquells objectes apareguessin allà directament. En d'Arder de Banyoles, el Museu de l'Art de la Pell de Vic, un museu molt interessant, vinculat també a una col·lecció particular, la col·lecció d'Andreu Colomer Montmany, un col·leccionista, un gran empresari de la pell, durant una època poder el més gran empresari de la pell d'Europa, i ja que diu fins i tot del món, que en disposava d'adoberies no només a Vic, a Osona, sinó a diversos països, entre altres a protectorat espanyol al Marroc i també a Nigèria, i que de manera completament casual, com passa molt sovint amb els col·leccionistes, va començar a amassar una petita col·lecció vinculada al cuir, vinculada a la pell, fins a convertir-la en una de les col·leccions de productes vinculats a això, a la pell i al cuir, més importants del món. Una col·lecció que està sotmesa a un règim administratiu institucional molt complicat, amb un museu del qual és titularitat, una col·lecció, millor dit, de la qual hi ha una mena de triple titularitat, una part la conserva la família, una altra part és titularitat de la Generalitat de Catalunya i una altra part del propi Ajuntament de Vic. Per tant, ha estat molt difícil la negociació prèvia amb aquell museu perquè les pròpies circumstàncies administratives que l'envolten ho fan molt difícil. I cal dir que la personalitat del col·leccionista, Colomer Montmany, és una personalitat, com podem imaginar, amb moltes cares, algunes molt diurnes i altres que no ho són tant, una figura extremadament interessant i, en certa mesura, també paradigmàtica d'una certa manera col·leccionar. Llavors, atenent al fet que també és un museu sobre el qual hi ha poca informació, on el propi museu té molt poc arxiu sobre les circumstàncies, si més no fins ara, pel que hem pogut definir fins ara, sobre les circumstàncies a les quals aquestes col·leccions van arribar, poder ens interessem més per la pròpia figura del col·leccionista en qüestió, d'en Colomer Montmany, intentant convertir-lo d'una forma o altra en una figura paradigmàtica, d'una forma d'entendre el col·leccionisme etnològic, per dir-ho d'aquesta manera, d'acord, en el context del nostre país, no? En el context català. El Museu de la Pell d'Igualada i Comarcal de l'Anoia és un altre museu, també, incorporat, vinculat també a l'art, a la tècnica i a la indústria de l'adoberia, amb una col·lecció, miro a la Celeste perquè és la encarregada, sobretot, de treballar sobre aquesta col·lecció, molt vinculada a la producció de productes de la pell locals, sobretot, a l'Anoia, d'acord, i que té una petita col·lecció etnològica, ultramarina, no sé com vulguem dir, abans es deia exòtica, una paraula d'aquestes paraules que hauríem de desfer-nos d'ella ja directament, d'acord, perquè aquí l'exòtic, poder els més exòtics som nosaltres, segurament ho som, molt més, exòtics i extravagants, i aquesta petita col·lecció etnològica, la part més interessant, hem arribat a la conclusió, que és la part un cop més vinculada a l'activitat de Jordi Sabatepí i Amicunde. Per tant, integrarem l'activitat d'aquesta petita però molt significativa col·lecció guineana i africana amb tota la recerca que estem fent al voltant d'Ikunde i de l'activitat d'en Jordi Sabatepí. I em sembla que em falta només un, que és el museu, la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú. Un museu molt singular, vinculat bàsicament a l'activitat d'en Víctor Balaguer, un gran de la Renaixença del país, com a ministre d'Ultramar, en dues legislatures diferents, a les acaballes del segle XIX, molt vinculada als interessos que el propi Víctor Balaguer tenia en Filipines i, per tant, amb una col·lecció, a Filipina en particular, que és molt interessant, que rivalitza en importància, jo m'atreviria a dir, a la col·lecció filipina de la que gaudeix aquest museu en el que ens trobem ara, i que el converteixen també en un museu molt, molt interessant
Per tant, jo crec que ja ha ofert una mica un ventall, he explicat als museus una mica el que justifica que hàgim incorporat aquests museus i no pas altres, i abans d'acabar, perquè segurament he d'acabar ja, no? Sí. Abans d'acabar, un aspecte, una qüestió que em sembla important, sobre la que jo crec que puc ser completament sincer. Quan vam dissenyar el projecte, el vam dissenyar, som a la tardor del 23, el vam dissenyar a final de la primavera i estiu del 22, correcte, José? Sí, si no m'equivoco. Ara fa un any i uns mesos que vam dissenyar el projecte. Com sempre, en aquests casos, el projecte el vam dissenyar a correcuita. M'ha faltat dir, i és una qüestió fonamental, que els titulars o les institucions que suporten, donen sentit i suport a aquest projecte són la finançadora, que és l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya, i que aquest projecte el codirigim la Fundació Solidaritat UB, de la qual forma part també l'EUROM, sense el qual aquest projecte no hauria tirat endavant, i Grecs, el grup de recerca del que formem part, gran part dels investigadors que estem aquí presents també, que codirigim aquest projecte, d'acord? Deia això de la codirecció del projecte perquè quan el van dissenyar, a correcuita, com normalment es dissenya aquest tipus de projectes de recerca, amb molt poc temps, amb molt poc marge de maniobra, molt precipitadament, en definitiva, segurament no vam ser capaços, en tot no m'hi ocupa perquè jo sóc directament responsable d'aquestes mancances inicials, de tenir prou en compte justament aquestes comunitats diaspòriques que estaven presents i que estan presents aquí a aquest país i que en el disseny inicial del projecte no estaven. Estaven, però estaven en un rol poc significatiu i poc determinant, d'acord? I corríem el perill un cop més, que és, diguem-ne, com un retret que molt justificadament, justament les comunitats diaspòriques fan projectes científics d'aquesta naturalesa, de que fos percebut el projecte com un projecte més en el que aquestes comunitats eren utilitzades únicament com un pretext, d'acord? Per tirar endavant el projecte. És a dir, interpel·lem a les comunitats per aconseguir el seu suport estrictament nominal a l'hora de presentar el projecte, però després, si t'he vist o no m'acuerdo, nosaltres, els científics, a la universitat, allà sobre, diguem-ne, que la poltrona, anem fent la nostra recerca i ens oblidem de tota aquella gent que estan directament interpel·lats per les col·leccions i que ens han donat una mena de suport inicial que sembla gairebé, d'entrada, una mena de això, no?, de suport gratuït i sense condicions, quan en realitat, amb tota la raó del món, haurien de ser suports condicionats, justament. Doncs, en la mesura en què tot just quan van començar a encetar el projecte ens vam adonar, si més no rectifiques de savis, de que veritablement aquestes comunitats estaven poc representades en el projecte i que el seu rol era poc determinant, vam creure necessari, imprescindible, de fer reformular algun dels aspectes del projecte a fi i efecte que aquestes comunitats s'hi sentessin millor representades i sentissin que el projecte d'una forma o altra no només els interpel·lava, sinó que era una mica seu. Que ho aconseguim o no, estem al primer any d'un projecte de 3 anys, és una cosa que no em pertoca respondre a mi, és un balanç que podrem fer a l'acabar el projecte i que un cop més no em pertocarà a mi assenyalar, sinó justament a les pròpies comunitats que hauran de dir si veritablement s'han sentit floreros d'un projecte o d'una forma o altra han estat incorporades, potser no amb tota la dignitat que seria possible, però amb prou dignitat en aquest projecte. I diguem-ne que la cristal·lització més directa d'aquesta voluntat fou la transformació d'un grup que hi havia del projecte en el GOAS, ens va costar molt escollir el nom, que és el grup d'observació, acció i seguiment, correcte, gràcies, del projecte que ha estat dotat, investit progressivament d'atribucions, de responsabilitats dintre del projecte, que ha demanat una transformació contractual perquè també hem hagut de contractar els membres d'aquest organisme, per tant això ha exigit una transformació administrativa davant l'administració perquè no estava contemplat en el disseny inicial. Ja la logística de fer aquesta transformació és complexa, però era necessari fer-la i bàsicament el GOAS, tal com està dissenyat ara, és un organisme que ha de vetllar una mica primer per controlar els diversos productes, en el sentit més ampli del terme, que emanen d'aquest projecte. Quan dic els diversos productes, parlo també del discurs a les xarxes socials, el discurs eventualment en un article on algun dels membres del projecte o del propi GOAS puguin ser convidats a parlar o a intervenir. Per tant, a controlar
a, si puc dir així, el discurs que emana del projecte cara a l'exterior, la seva difusió cara a l'exterior, a través de totes les vies, a prendre un rol determinant en la selecció de les peces que han de ser objecte de l'anàlisi exhaustiu. Diguem-ne, nosaltres fem un estudi previ del conjunt d'aquestes col·leccions i sotmetem aquest estudi previ al GOAS perquè prengui en definitiva la decisió sobre d'aquestes col·leccions quines són les peces i o espècimens més rellevants que han de ser estudiats, d'acord? I a més un rol important en la participació, en la decisió sobre el comissariat de l'última activitat del projecte, que és una bienal, que l'hem anomenat una mena de bienal de colonial, d'acord? Que és una mica el colofó, el tancament del projecte, la cloenda, on s'ha d'escollir un comissariat que la tiri endavant i on el GOAS té el rol decisiu, actuarà com a jurat també de les distintes alternatives que es presentin a concurs per determinar quina finalment, diguem-ne, que s'encarrega del comissariat d'aquesta bienal, en la que l'equip en tant que tal, com a tal, quedem no absolutament marginats perquè hi ha una sèrie imponderables administratius vinculats al finançament del propi projecte sobre els quals hem de tenir un cert control, però en definitiva sobre les decisions conceptuals i artístiques de la Bienal el nostre projecte no té res a dir, sinó directament el comissariat que el GOAS consideri convenient, d'acord? Amb la voluntat, a més, de que aquesta Bienal sigui una primera sessió, una primera sessió de futures altres bienals que puguin, d'una forma o altra, donar continuïtat a aquest projecte que dissenyem ara, no? I que pretén ser això, no? Un espai de trobada entre diferents actors que d'una forma o altra estan participant en aquests processos de reparació, en aquesta crítica, en aquesta reivindicació crítica de la memòria colonial, en aquesta reivindicació crítica del llegat, en intentar superar aquesta amnèsia i en posar a l'abast de tothom un discurs crític al voltant d'una sèrie de col·leccions que formen part del nostre llegat, del nostre patrimoni, però que massa sovint o mantenim un estat de presumpta o de falsa neutralitat, absolutament fictícia, per descomptat, o directament romanen als magatzems dels propis museus sense que ningú, des de fa moltes dècades, s'hagi atrevit a obrir-les i a mirar exactament què és el que hi ha i què és el que es pot fer amb aquestes col·leccions. No? Bueno, pues si el projecte serveix per obrir aquestes caixes per posar foc, perquè entri aire i perquè tothom pugui participar i dir la seva, una part important de les persones, benvinguts i gràcies per tot.